Viure de lloguer és una opció en alça. A Espanya hi ha 3 milions de vivendes buides, moltes d'elles perquè els propietaris tenen por d'arrendar-les. Ara el govern vol treure-les al mercat i canvia la llei que regula aquests contractes. Per als propietaris, d'una banda, facilitarà el desnonament i per als llogaters la flexibilitat a l'hora de deixar la casa. Venía a poner el piso en alquiler. Muy bien, ¿dónde tiene el piso? En Valencia, en el centro. Els preus de les vivendes, l'escàs finançament dels bancs i la situació econòmica apunten cap al lloguer. La venda avui està cercenada perquè les condicions conjunturals no propicien a que la venda sigui àgil. El que avui en dia fa la gent és que molts que tenen la vivenda en venda es plantegen l'opció de ficar-la en alquiler. El govern planteja una nova llei d'arrendament, busca treure al mercat vivendes buides, donar més seguretat als propietaris i facilitar els tràmits. Lo que ha modificat són dos blocs principalment. Uno és la part del contracte i un altre el desnonament. En la part del contracte redueix de 5 a 3 anys la durada dels contractes d'arrendament. D'aquesta manera n'hi haurà més mobilitat. El propietari pot recuperar la casa avisant amb 2 mesos i l'actualització del lloguer es pot pactar, entre altres coses. En general, s'acurten els terminis per a tots, però la gran novetat està en els desnonaments. N'hi ha un avantatge molt important i novedosa, que és que te pots evitar anar a un xuí declaratiu, un xuí normal de desahuci, si se notifica a l'arrendatari per mitjà d'un notari. L'objectiu, facilitar als propietaris que recuperen les claus de sa casa. Esta nit el programa Societat Anònima analitzarà en profunditat esta nova realitat. Precisament el costum de casar-se i comprar-se una vivenda s'ha convertit ara en l'excepció, perquè ara el que toca i el que convé és arrendar. Adéu.